Sempre ha sigut un claustre en el que la gent ha tingut molta energia, moltes ganes de fer coses noves i evidentment, de canviar i d'aprendre. Som persones que ens apassiona l'educació, que busquem molt la innovació, que treballem els valors de les persones i estem molt a sobre de les seves emocions i, en definitiva, que tenim molta vocació i molta responsabilitat pel que fem. El llegat de FADAC és que tots tenim un somni per fer un món millor i que hem d'intentar aconseguir-ho, no? I sobretot buscant sempre uns valors, no? D'intentar fer d'aquest món el millor món possible, no? What I really like about being an educator here in FADAC is that you really want to teach your students what they will need to become successful people in the society. Hem hagut de fer canvi d'ulleres, mirar el futur d'una altra manera per poder fer una escola actual que miri cap a més enllà pels nostres alumnes. Són aquelles que els nostres alumnes recorden quan ja han marxat. Són aquelles que comenten amb els seus amics de la classe i que tu te'n recordes d'aquell dia que ens va passar això amb aquella mestra, amb aquell mestre, i aquestes experiències memorables també les tenim els mestres, amb els nostres companys, també amb els nostres alumnes, amb les famílies, i són aquelles experiències que ens queden en el record, no? It's a big family. This is what we are, a very big family. Una família, no? Com una família que té passió per millorar la vida dels nostres alumnes, no? Per mi la FADAC és compromís. Una escola acollidora, moderna, dinàmica, em va fer sentir com a casa.